Jo animaria la gent que vingués al concert perquè fes que nosaltres ens sentim molt acompanyats i molt recolzats i que arribi això per aconseguir més suports i més ajudes per a la investigació. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.